Bon dia i bona hora. Actualitat, entreteniment, divulgació, cultura, opinió, participació. Els matins més complets a Ràdio Molins de Rei. Saludem, doncs, el portaveu del PSC, primer tinent d'alcalde i regidor d'Esports, Educació i Sanitat, en Xavi Paz. Xavi, bon dia i bona hora. Molt bon dia i molt bona hora. Com dèiem, l'últim espai regular, abans de l'inici de la campanya, aquest proper divendres, i el PSC, però que abans d'encarar aquest pont o aquest cap de setmana llarg de 3 dies, feia una roda de premsa per explicar les mesures econòmiques en un lloc emblemàtic, com el mateix Xavi Paz deia, a la Federació Obrera, símbol doncs, dels primers sindicats també aquí a la vila, per parlar de les propostes d'economia del PSC amb 2 propostes concretes que podem començar per aquí, Xavi, repassar i també que ens puguis explicar o ampliar en certa manera. Va parlar sobretot de l'economia verda com a motor de la reactivació i un tema que de fet ja s'havia comentat en alguna ocasió, però aquí s'amplia, és que el PSC es compromet a tirar endavant una línia de subvencions en aquells edificis que estableixin mesures d'eficiència energètica i per fer-ho proposen per aquest proper mandat invertir-hi 500.000 euros en el transcurs d'aquests 4 anys. Ens expliques, Xavi, la idea i l'objectiu d'aquesta mesura i com es concretaria? Bé, assumint que els ajuntaments no tenim totes les eines que voldríem per lluitar contra la desocupació i contra aquestes xifres de l'atur que, per més que hagin començat a disminuir, encara estan a nivells intolerables per qualsevol societat, nosaltres el que presentem és que la primera de les eixos programàtics del nostre programa electoral és recalcar i remarcar i explicar tot allò que nosaltres ens ficarem des d'un punt de vista de lluitar contra aquesta desocupació, d'incentivar l'economia, de generar ocupació, de generar inversió. I en aquest cas confiem en l'economia verda i economia sostenible més enllà del que ja hem anat fent al darrer d'aquests 4 anys. És a dir, totes aquelles polítiques actives d'ocupació, com els plans d'ocupació, com els programes de reempresa, com l'ajuda als autònoms els 6 primers mesos, com ara les subvencions que vam aprovar en el darrer ple per tal que les empreses contractin a desocupats, tot l'assessorament i acompanyament que fem a la gent en desocupació. Tot això és l'ABC, tot això s'entén, i per tant tot això ho mantenim. El que estem dient és fer un pas més en això i per tant aprofitar el que és els beneficis o les potencialitats de l'economia verda i sostenible. I ho diem en 2 eixos molt clars. En un primer, que és que volem estudiar la viabilitat d'implantar un viver d'empreses però que es dediquin expressament a tot el know-how, el nou coneixement de l'economia verda i sostenible, i després, evidentment, totes aquestes habitatges, totes aquestes comunitats que s'han quedat obsoletes. Sabem que hi ha una necessitat des de fa ja un temps de que les comunitats de veïns, els immobles, passin aquesta inspecció d'habitatges, el que és equiparable a la inspecció tècnica de vehicles, la ITV dels cotxes, també els habitatges. I sabem que hi ha molts habitatges que estan obsolets en quant a les mesures d'eficiència energètica. Doncs bé, ens comprometem a llançar una línia de subvencions de 125.000 euros anuals, que serien per 4, serien aquest $500.000 d'euros en el mandat, per tal d'ajudar i anar del braç d'aquestes comunitats a que facin la inversió per fer millors tancaments, fer millors mesures d'eficiència energètica, per estalviar costos en el dia a dia i que a partir d'aquí també nosaltres incentivem l'ocupació d'un sector de la construcció i d'un sector d'instal·ladors que no ho han de fiar tot el que és la nova construcció i per tant sumaríem primer a aquella línia d'ajuts que ja hem tingut en aquest mandat a la instal·lació d'ascensors en diverses comunitats. 2, a l'altre compromís que nosaltres vàrem dir de llançar 50.000 euros anuals, que són 200.000 en el mandat, pel tancament de determinades façanes i les anomenàvem concretament. I 3, continuar incentivant aquest mercat de la rehabilitació, de la construcció mitjançant la rehabilitació, en aquestes mesures d'eficiència energètica pels habitatges. I l'altra mesura que comentava el mateix Xavi Paz el dijous passat és la creació d'un viver d'empreses connectat justament amb l'economia verda i sostenible. Sí, nosaltres considerem que Molins de Rei històricament ha fet prou passos importants per significar-se en el medi ambient, en la lluita del medi ambient, en la lluita d'aquesta economia verda. Ara sabem que això pot donar rendiments en positiu també i per tant, de la mateixa manera que dèiem que quan el
territori ens havíem de projectar cap al Parc de Collserola i cap al riu i en el nostre entorn, i per tant treballaríem per tal que el Parc de Collserola fes un centre d'interpretació del Parc del Collserola aquí a Molins de Rei, que fos la porta del Baix Llobregat cap al Parc de Collserola fos a Molins de Rei, aprofitant que hem començat a fer determinats deures en aquest mandat, com la connexió del riu i la muntanya mitjançant la perllongació del projecte que s'havia fet des dels ponts de Can Baruta fins a Can Rebell, i que ara ho estem finalitzant des dels ponts de Can Baruta fins al riu, mitjançant l'accés de la Riera Vallvidrera. Doncs bé, compatible i acompanyant aquest centre d'interpretació del Parc de Collserola, el que diem és, escolta, anem a estudiar si més enllà de tota la feina que fem des del García Nieto podem també, a més, treballar perquè hi hagi un viver d'empreses que treballin i que es dediquin fonamentalment a l'economia verda i sostenible. Sabem que d'això hi ha molt coneixement, sabem que d'això hi ha moltes pluralitats, i per tant anem a estudiar a veure si d'aquesta manera podem fer tot aquell acompanyament que fem a la ciutadania, aquell emprenedor que té ganes de tirar endavant una empresa, doncs si podem fer una especificitat concreta en l'economia verda i sostenible. Estem parlant molt d'aquest concepte, però si l'haguéssim de definir, per definir què representa el viver o l'economia? Economia verda? Què entenem per economia verda? Doncs l'economia verda és, per exemple, tota la inversió que ha fet l'Ajuntament en el canvi de llums i la inversió que fa per anar després a una economia una implantació, una inversió en que les llums siguin LEDs. Economia verda, tot i que es fes i no s'acabés de fer bé i hagi tingut problemes, no deixa de ser el barri de la Granja amb Molins Energia. Economia verda també és això, doncs, que una casa que ara està malbaratant energia, escalfant-la o refredant-la perquè no està prou aïllada, doncs s'aïlli bé i per tant economitzen la factura al dia a dia. Penseu que a Molins de Rei, per exemple, en els darrers 4 anys, tot i l'increment de la factura, és a dir, del cost energètic, estem pagant el mateix volum de diners en quant a la factura energètica que paguem tant pels equipaments públics com per la llum dels carrers, i això és degut a 2 coses. Una, a l'esforç que ha fet l'Ajuntament en variar alguna part d'aquest mobiliari i anar invertint en llums, per exemple en els passadissos del canal que recentment vàrem dir, doncs allò s'ha fet amb una llum de LEDs i per tant allà hem buscat eficiència energètica, i 2 també perquè amb el darrer punt del ple que vam fer i vam aprovar fa 2 anys la contractació de la factura energètica mitjançant el contracte amb l'Associació Catalana de Municipis, que vol dir que busca economia a escala, que busca que no només anem com a Ajuntament de Molins de Rei, sinó que anem com molts municipis i que llavors la companyia fa millors preus. En definitiva és buscar també doncs que puguem tenir més cotxes elèctrics, incentivar la mobilitat elèctrica, que qualsevol know-how, qualsevol coneixement, qualsevol idea que pugui tirar endavant una empresa fonamentada amb l'eficiència energètica, fonamentada en aquesta economia verda i sostenible, doncs a Molins pugui tenir un lloc de referència. I pel que fa al viver, penseu en ubicar-lo en algun lloc en concret? Ho estem estudiant i a partir de la viabilitat tenim idees al cap, que jo estic convençut que en els propers 15 dies podrem anar desenvolupant, però jo crec que inclús segurament entre el centre d'interpretació de Collserola i aquest viver d'empreses es poden trobar certes sinergies i podem trobar potencialitats que s'enriqueixin amb, diguéssim, els 2 projectes alhora. Un dels punts importants d'aquest mandat o aquest tram final és el Parc del Baix Llobregat. Xavi, no sé si està acabat l'skatepark. L'skatepark acabarà aquest cap de setmana. Sí. El que es va acabar aquest cap de setmana passat, el que hem passat, el del pont, el 2 de maig, va ser la zona que se li diu de workout, que és un treball de gimnàs, diguéssim, i de musculació a l'aire lliure. I en principi segurament cap a aquest cap de setmana podrem començar a obrir el que és l'accés al Ginabreda, la nova instal·lació esportiva o reformada esportiva des del barri, des del carrer Sant Isidre. Estem, que ens està agafant allò a les darreres setmanes, sense posar en perill ni sense posar en risc la bona execució d'aquestes obres. I per tant aquest cap de setmana ja començàvem a veure que realment hi havia activitat a la zona workout, i jo estic convençut que la setmana que ve podrem donar la notícia que els practicants de l'skate també alguna cosa podran fer en aquest parc del Llobregat. Justament a nivell de propostes esportives, crec que des del PSC sí que teniu la idea d'intentar establir aquesta idea o estendre aquesta idea als altres parcs
urbans de casa nostra. Jo dissabte, en aquest cas, i fixeu-vos que tota promesa o compromís, diria jo, que agafem pels propers 4 anys, en la majoria de casos nosaltres ho acompanyem d'una quantificació econòmica també, i per tant sí que el dissabte, parlant amb companys, em vaig comprometre a invertir 300.000 euros d'inversió, en aquest cas, per tal de repartir mobiliari esportiu urbà en els diversos parcs de la vila, i en aquest cas en 3 tipus de mobiliari urbà. Un, en el de mobiliari urbà per la gimnàstica de la gent gran, i no tan gent gran, però per aquella gimnàstica, aquella bicicleta a l'aire lliure, estàtica, aquell treball d'equilibri, aquell treball mínimament de musculació, però bàsicament per la gent gran, i allà en el Parc del Llobregat ja en teníem una que s'ha de modernitzar. Algunes estacions més, entre 3 i 4 estacions més d'aquestes de workout, de treball a l'aire lliure pel jovent, si ens funcionen, i després aquelles pistes poliesportives de petita dimensió que permeten jugar a bàsquet o permeten jugar a futbol, tancades amb la seva gespa artificial, que sobretot per la gent jove d'entre 8 i 14 anys, i d'aquestes que tenen un cost aproximat de 40.000 euros, em plantejaríem posar 5 en els diversos barris, en els diversos parcs de Molins de Rei, des del Parc de la Mariona fins a la Granja, fins a la zona, evidentment, de Bonavista, doncs estendre aquesta pràctica que més enllà que puguem obrir els patis de les escoles com estem fent, doncs també puguem fer atractiu els parcs des de l'activitat també urbana, esportiva, pel jovent, per la gent gran, per tothom. 300.000 euros d'inversió seria en aquest sentit? Sí. Pels 4 anys, Sí, per al mandat, 300.000 euros. Correcte. Aquesta és una de les propostes, doncs, també del PSC, en aquest cas en clau esportiva, i també, doncs... I de dinamització urbana dels parcs. De dinamització urbana dels parcs. Amb una campanya que comença el divendres. Què n'espera Xavi Paz com a primer tinent d'alcalde, però sobretot com a cap de llista del PSC d'aquesta campanya? Doncs el que nosaltres ens hem proposat, que sigui una campanya, en aquest cas, i nosaltres estarem compromesos fins al final, fins al darrer dia de campanya, una campanya propositiva, una campanya que vam dir que seria totalment transparent i que explicaríem el que a nosaltres ens costaria, una campanya que ha de posar en valor els nostres valors de l'honestedat i per tant de la transparència, i una campanya en aquest cas també austera, vull dir, adaptada als temps, en el que no per llançar molts papers o llançar molts díptics o llançar molts pòsters doncs s'aconsegueix millor resultat. Nosaltres creiem que més enllà de tenir unes propostes possibles, unes propostes, diguéssim, realistes i adaptades en el moment que estem, doncs el que volem és el contacte amb el veí i veïna, és parlar amb ells directament, que és el que estem fent, és el que vam fer dissabte amb les carpes, és el que portem fent des de fa molt de temps i és el que a nosaltres ens enriqueix i creiem que enriqueix també el debat polític i el coneixement del ciutadà, i per tant en aquest sentit espero poder fer una campanya d'aquest tipus, espero que la resta de candidats també s'adaptin a aquesta campanya propositiva, que jo crec que la ciutadania no té ganes de que evidentment entrem en picabaralles estèrils, i que evidentment jo estic convençut que si fem aquesta campanya, si estem rebent els inputs que estem rebent actualment, serà una campanya que pels socialistes de Molins de Rei anirà molt bé i tindrem molt bon resultat, i si tot va bé esperem guanyar aquestes eleccions. Deixa'm preguntar-te, Xavi, perquè el Xavi sempre és autocrítica amb el seu partit, amb el PSC, que hem conegut aquests últims dies, que ha estat a l'ordre del dia, menys llistes presenta el PSC a nivell sí, perquè tenim més dificultats que altres anys. I el tema de les llistes fantasmes, insistim, tema legal, com ha quedat clar, però s'ha posat sobre la taula l'ètica, això ho havíem vist amb el Partit Popular, però el PSC també ha estat a l'ordre del dia en aquest sentit, amb la presentació d'algunes llistes fantasma arreu del territori. Què en penses d'aquest fet? Que hauríem de passar el mateix filtre per totes les llistes i per tots els col·lectius, i si anar més juny també a Molins de Rei, perquè de gent que no estigui visquent a Molins de Rei el PSD no en té cap. Jo diria que altres partits sí que en tenen. Per tant, a partir d'aquí, si ho volem transformar això en un debat nacional, escolta, jo estic en contra. Jo crec que evidentment la política local s'ha de fer a partir del coneixement de la política local, a partir del contacte als veïns i veïnes, i evidentment doncs, no estic d'acord amb aquesta presentació d'aquestes llistes, total per tenir una llista o no. Escolta, ens hem d'adaptar als temps, hem de ser conscients que per partit dels socialistes està sent una etapa
en general i sobretot el territori, sobretot quan diem territori no vull dir més enllà de les àrees metropolitanes, més enllà d'on estem fortament implantats i amb molta història, doncs és evident que en determinades comarques de l'interior de Catalunya estem tenint més dificultats que fa 4 anys i més que fa 8 anys, que evidentment vam arribar a tenir, doncs pràcticament, si no m'equivoco, quasi 800 llistes electorals. Això no és res més que el reflexe d'aquesta pluralitat de llistes i que el que és la conseqüència d'aquesta tensió en el debat nacional que, per més que nosaltres intentem i creiem que és que ara no toca, diguéssim, que això ho parlarem al setembre, o ho parlarem al novembre, o ho parlarem quan el president de la Generalitat parli i convoqui d'unes eleccions catalanes, que hores d'ara, per més que hagi dit, no estan convocades, ara el que es decideixen són aquells companys i companyes que han de portar les directrius dels governs municipals i de gestionar els ajuntaments del país. I en aquest cas, més enllà de que en el nostre cas doncs hàgim tingut més dificultats, hàgim tingut menys llistes en els municipis de Catalunya, escolta, jo vull posar l'èmfasis en tots aquells que han donat un pas amb nosaltres i ens acompanyen en aquest cas, i jo em centraré en Molins de Rei, que és allà on em presento, i he d'agrair, evidentment, que amb una llista de 31 persones, molinencs i molinenques, doncs tinguem 16 independents, 16 persones que no tenen el carnet del partit, que han volgut donar un pas amb nosaltres, perquè diuen, escolta, heu estat amb nosaltres aquests 4 anys i ara és el pas que nosaltres volem estar participant d'aquest projecte i ajudar-nos al màxim per tal que continueu transformant Molins de Rei els propers 4 anys. Deixeu-me que jo, més enllà de la reflexió, i que veus que no defujo de resposta, però a partir d'aquí en parlem nosaltres de Molins de Rei. De Molins de Rei i del ple que es va esdevenir el passat dijous, perquè ja tenim jutgessa de pau. Quina valoració en fa de la votació en Xavi Paz i sobretot doncs, de Joana Solans per aquests propers 4 anys, jutgessa de pau, sí, la Fiscalia Superior de Justícia de Catalunya. Jo faig la valoració que vaig fer en el ple, és a dir, primer de tot agrair a la senyora Pilar Reventós la tasca que ha fet aquests darrers 8 anys, segon, agrair a les 4 persones que es van presentar en primera instància, tot i que després hi va haver 2 que es van retirar a darrera hora de les seves candidatures, com van ser la Maribel Rodríguez i el Jordi Corcoll, i a partir d'aquí un compromís que vam agafar portaveus, en el que davant una nova llei jo crec que ens deixen en els regidors una tasca que tampoc és fàcil, tampoc és senzilla, i inclús diria que tampoc és agradable d'escollir entre 2 persones quan nosaltres tampoc som els més experts en valorar qui pot fer millor la feina de jutge de pau. Jo estic convençut que des de la valoració positiva de les 2 candidates finals que van quedar i també de les 2 que no ho van presentar a darrera hora, que ho van presentar i es van retirar, el que vam dir entre portaveus és a partir de la primera votació qui tingués major votació, tot i que no fos suficient, el compromís de la resta de regidors de recolzar-lo unànimement, perquè per nosaltres qualsevol persona que s'havia presentat podia ser molt bona i podia estar molt ben capacitada per fer, i en aquest cas la Joana jo crec que desitjar-li la millor de les sorts, perquè ja durant 6 anys ens va demostrar que realment podia ser molt bona jutgessa, normalment suplent i en alguna ocasió titular. Per tant, benvinguda sigui i que tingui molt bona feina i molta sort en la tasca que li toca. I una reflexió intensa també que li toca de prop a en Xavi Paz. Abans parlàvem d'economia verda, parlàvem de biomassa, parlàvem de la granja, veïns preocupats del carrer Arada número 5 que van expressar el seu malestar, la seva preocupació en el transcurs del ple per aquest problema justament en el seu edifici, que no és nou. Segurament un dels grans reptes d'aquests propers temps, però com s'ha d'acabar de resoldre tota aquesta qüestió? Bé, jo primer de tot demanar disculpes per, jo diria que el mal espectacle que es va donar al ple amb picabaralles polítiques en aquest punt, que crec que no era el moment de fer-les. Crec que era el moment, com a molt, de tornar a fer una reunió de portaveus amb els veïns. Aquesta és la nostra proposta i així ho vaig transmetre jo, i per tant no haver de fer davant els altaveus, davant el públic, davant de tothom, que si ho sabíem, no ho sabíem, que si havíem de fer això, que si havíem de fer l'altre, que si tirar enrere el projecte. Per tant, primer de tot, disculpes en els veïns, i tal com vaig dir jo, perquè per al·lusions, perquè em van nomenar a mi, perquè en el fons, com allò que deia de la pel·lícula, no? Uno de los nuestros, no? Vull dir, al final, en el meu blog també pot acabar tenint aquest problema. Jo crec que Molins de Rei, a partir d'aquest mandat que ens ha tocat comprar en les accions privades que hi havia de Molins Energia, i que per tant ara el Molins de Rei és el soci majoritari amb el 70% de les accions de Molins Energia, jo crec que toca fer una reflexió profunda per una vegada d'aquest projecte, de fins a quin punt aquest projecte és sostenible en el temps i sostenible la xarxa
És a dir, per tant, la infraestructura pròpia de la xarxa. I en aquest cas jo espero que a partir de que puguem treure la concessió, que estem obligats a fer-lo, d'aquest servei durant 1 o 2 anys, sí que hi havia consens entre totes les forces polítiques que ens dotaríem d'aquesta reflexió a veure quin era el model final que tindríem. I per tant jo estic convençut que amb el nou consistori que quedi, un dels aspectes que ha de tractar és abordar, insisteixo, la infraestructura i el model de gestió i la pròpia viabilitat del sistema de Molins d'Energia, entenent que no hi ha cap solució, ni fàcil, ni econòmica, ni barata, ni accessible a tothom. I per tant aquí segurament Molins de Rei ho haurà de fer l'Ajuntament i el conjunt de veïns i veïnes ho hauran de fer, i a més sabent que sigui qui sigui ens costarà molts diners. Bé, doncs aquest segurament serà un dels reptes d'aquests propers anys, per no dir setmanes, perquè és un tema, doncs, la veritat, força preocupant. Però en tot cas, tanquem aquí l'espai de preguntes al PSC amb el seu portaveu, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. Moltes gràcies, i agraeixo que no m'hagis preguntat per una pregunta que la setmana passada feia tothom, que és el tema dels pactes, perquè crec que és una de les coses que s'ha de parlar a partir del dia 25. Correcte. I no ara, i per tant t'ho agraeixo profundament, com també agraeixo, doncs, escolta, ser el darrer dia, ho acabo de fer a les xarxes socials abans d'entrar, la feina que he fet aquests 4 anys, 4 anys que a mi, doncs, durant 2 vaig venir els dimecres a preguntar de l'alcalde i durant 2 he vingut en l'espai del PSC, i per tant, doncs, agraïment profund a la feina que feu, no només als matins, sinó també retransmetent, doncs, també els plens i retransmetent tots els actes que hi ha, i que tingueu també molta força i molta sort per afrontar la propera campanya electoral. Per tant, moltes gràcies. Potser a la campanya sí que podem parlar dels pactes, no? O 26. Sí, home, sí. No, jo puc parlar en qualsevol moment. De fet, la setmana passada hi va parlar, però correcte. Vaja, que agraïa que avui no m'ho presentessis. Tenim molta altra feina, però en tot cas en parlarem. Xavi Paz, gràcies. Moltes gràcies. Bona campanya, que tingueu bona campanya. Moltes gràcies. Gràcies, com a la resta dels